És que s'està celebrant ara el mes de novembre la fase de discussió virtual, però ens remuntem al mes de març d'aquest mateix any del 2009, quan vam començar a pensar com volíem que fos aquest congrés i a convidar la gent a ajudar-nos a definir aquest propi congrés. No? Llavors hi havia una primera fase oberta en la qual demanàvem a la gent la seva opinió i que ens ajudés a estructurar, a definir com s'imaginaven que seria aquest congrés. I amb tota aquesta informació vam començar a estructurar el que ha sigut l'edició d'aquest any. Actualment ja ens trobem en la fase de discussió d'aquestes comunicacions. S'han inscrit fins ara ja 2.350 persones que estan doncs, cada dia, a qualsevol hora del dia i des de qualsevol lloc del món, participant i aportant les seves idees, les seves opinions sobre els seus temes d'interès. Tot i ser un congrés totalment virtual i online, vam celebrar el dia divendres 13 un acte d'inauguració que va ser un acte presencial, el vam celebrar físicament aquí al CityLab de Cornellà, i la idea era doncs, obrir una finestra al món des d'aquest espai i inaugurar oficialment l'acte. Llavors ens va ocórrer la manera de que podíem visualitzar físicament tot el que estava online i totes les discussions que s'havien i les comunicacions que s'havien presentat era imprimir-ne els resums, penjar-los aquí perquè tothom els pogués veure i llegir i proposàvem a tota la gent que va assistir a la inauguració que n'apadrinés una, que hi enganxés una etiqueta i que es comprometés doncs, a ser el padrí d'aquella comunicació, a vetllar perquè aquella comunicació doncs, arribés a la gent, doncs, perquè tingués comentaris, ell entrar en les discussions, dinamitzar les discussions. Després, diguéssim, d'aquest període de discussions, el treball que hem de fer és d'anàlisi, és un treball encara en col·laboració amb els coordinadors dels grups de treball per detectar aquelles comunicacions, aquelles converses que poden formar part d'un corpus, diguéssim, no diré que endreçat, perquè endreçat ja ho tenim, però sí de destacar de manera una miqueta estructurada diferents àmbits d'actuació i poder-ho doncs, fer conèixer a bueno, institucions, a governs, universitats, professionals i que d'alguna manera estigui destil·lat per ser més accessible i sobretot amb un treball una miqueta de síntesis, que és el que fins ara, diguéssim, estem en la fase més expansiva del Congrés.